El Consell Comarcal del Berguedà comprarà 19 passos canadencs. Són unes grans graelles metàl·liques que es col·loquen en camins rurals per evitar que hi passi el bestiar, però permet el pas de vehicles i persones. D'aquesta manera, es vol facilitar la gestió ramadera extensiva. Se'n col·locaran un total de 17 a 16 municipis, a camins dels termes municipals de Bagà, Guardiola, Sant Julià de Cerdanyola, Vallcebre, Saldes, Gósol, Avià, Viver i Serrateix, Montclar, Montmajor, Sagàs, Santa Maria de Merlès, La Quart, Olvan, Fígols i Castellar del Riu. El cost de l'actuació serà de 121.481 euros, els quals s'han demanat al Departament de Territori de la Generalitat de Catalunya. Els passos canadencs fan que els camins on es posin no hagin de tenir vailets o altres tipus de tancats per al bestiar, que moltes vegades acaben quedant oberts. Cal destacar que aquests passos estan dissenyats per facilitar la sortida de rèptils i petits mamífers que hi puguin caure i, com a novetat, compten amb un sistema de seguretat que garanteix que els animals no puguin sofrir danys a les potes si hi passen per accident. Els passos disposaran també d'una porta lateral per poder facilitar el pas de persones a peu, cavalls i altres animals domèstics guiats. Es preveu que aquestes actuacions es puguin fer entre el juliol i l'octubre d'aquest 2023.